I encara a Reus, després de 4 anys preparant la llavenla de Puspusa, l'empresa de distribució d'alimentació i hostaleria, Grup Romero, ha presentat aquest any la primera edició de la seva fira destinada a la restauració, que s'ha dut a terme aquest dilluns i dimarts a Fira Reus. L'esdeveniment ha comptat amb 33 expositors, amb proveïdors de tota classe d'alimentació, que donen mostres per degustar els seus productes. També cada hora, des de les 11 del matí fins a les 6 de la tarda, s'han dut a terme show cookings de la mà de professionals com la Carme Ruscalleda, que fan demostracions de com cuinar el seu producte. L'empresa té la voluntat de continuar amb la fira, ja que creuen que ha tingut una molt bona acollida, tant per part de clients com de proveïdors, i per tant valoraran si tornar-la a fer i quins aspectes millorar. Els nostres clients tenen molt poc temps perquè estan molt dedicats als seus negocis. Llavors, és molt difícil que ells puguin disposar d'un format com aquest on en un parell d'hores poden veure molts productes diferents de diferents proveïdors seleccionats i fer-se una idea de tot el que poden crear en les seves cuines. Nosaltres estem donant aquí moltes armes, moltes idees, perquè ells puguin expressar-se a partir dels seus plats.